Hola a totes i a tots. Ja estem així. Voy. Haureu vist ja que el color roig ha invaït Picassent i la pàgina web de l'Inquiet. I això és perquè ja estem treballant en l'edició d'aquest any. Volem fer-vos saber que del 17 al 27 de novembre del 2010 podreu gaudir de la secció oficial amb els millors llargs de ficció, documentals i curtmetratges. Secció inquieta amb les produccions realitzades per escoles i instituts. Secció a correcuita, on l'èxit de la passada edició ens posa molt difícil assolir nous rècords. Giraclip 2010, la festa de millors videoclips en valencià. I la secció mostra, on homenatjarem a... No, que encara no es pot dir. De la web us podeu descarregar ja les bases de participació i les fulletes d'inscripció. El termini d'inscripció estarà obert fins al 15 de setembre del 2010. Fins al 15 de setembre del 2010. La secció oficial, secció inquieta, secció a correcuita. Giraclip 2010. I la secció mostra, del 17 al 27 de novembre del 2010. Ja estem així. Per cert, ara, més que mai, moltíssimes gràcies a tots aquells que continueu donant-nos suport per a que puguem seguir fent l'Inquiet. Vos esperem.